Les motos tornaran a ocupar Fira Reus aquest cap de setmana en la 13a edició del Saló de la Moto, una de les trobades més consolidades del calendari firal. El Saló arriba sense gaires novetats i amb xifres molt similars a les de l'any anterior. 26 expositors, 50 marques i més de 500 motos en exposició als 11.000 metres quadrats del recinte. Tot això en un dels millors moments per al sector del motor. És un moment pel sector de la moto, en general és un bon moment pel sector del motor. Aquest any les matriculacions han crescut un 18% i per tant doncs, això es nota en un saló com aquest. Tenim 26 concessionaris, 50 marques, 500 motos en exposició i molt bones sensacions de cara a les vendes que es poden fer. La fira mantindrà el mercat d'ocasió i la trobada de motos, dos dels màxims èxits d'altres edicions. A més, aquest any, el Saló fa una aposta per la moto del futur. La presentació ja de motos de tres rodes, no? Que cada vegada pues, tenen ja un nicho de mercat més important i clar, ja també hi ha moltes innovacions tècniques, amb tot el que són les acceleracions, les motos elèctriques també podrem veure. L'horari de la fira serà de 4 de la tarda a 9 del vespre el divendres i de 10 del matí a 9 del vespre dissabte i diumenge. Pel que fa al preu de l'entrada, es manté en 5 euros per persona.